l'havíem pensat per començar. I la veritat és que és fàcil. Jo crec que parlaria en nom del tot ICP i crec que perquè és difícil parlar a vegades en nom d'una organització tan complexa com és la CGT, parlaria en nom de tota la CGT, si diem que estem aquí per combatre el capital i per combatre l'Estat. I estem aquí per combatre el capital i combatre l'Estat fins a la seva total aniquilació, destrucció o esborrar-lo de la capa de la terra. I diem això perquè ho hem de tenir clar, i ho tenim. I això és el que ens ha de diferenciar del sindicalisme institucional, d'aquella gent que s'ha dedicat a gestar des de la socialdemocràcia pactista, les molles que el capitalisme ha anat donant en les últimes dècades ençà el final de la Segona Guerra Mundial. Nosaltres no som així. La nostra lluita és per la revolució social. I això ho tenim clar. I precisament és un dels reptes. I probablement és cert que en els últims anys ens ha costat cada vegada més creure això. Jo sóc d'una generació, i probablement la gent més jove que jo a l'ICP, que estem acostumats a estar als jocs per una mica com per dignitat, perquè no hi ha altra. I potser hauríem de pensar que en els propers anys hem de ser capaços i capaces de dir no, no, estem en els jocs per guanyar. I ens hem de plantejar que si estem en un sindicat aguantant el que estem aguantant, amb una lluita tan desagraïda com la lluita en els centres de treball, com la sensació de ser una minoria davant d'una majoria que molt sovint es conforma o prefereix acceptar les molles, tot i que s'ha de dir que els patrons i les patrones cada vegada reparteixen menys molles, però que ens han estat repartint fins ara. Si estem en aquesta lluita, que no surt a la tele quasi mai, i que no podem i no hi estem per figurar ni per sortir a la tele, i som perquè tenim el convenciment de que en algun moment serà factible fer la revolució social. I que el sindicalisme, l'anarcosindicalisme, i esperem que la CGT sigui una eina bàsica, probablement no l'única, però una eina bàsica per fer això. Jo crec que també és bastant comú, com a mínim, a l'ICP que estem aquí, i evidentment, si no ho és el conjunt de l'organització, no tenim res a pelar, no tenim res a pelar, assumir que en aquesta lluita no tenim cap limitació que ens imposin ni l'administració pública, i no dic per cap sindicat, sinó l'administració pública en tal, ni les lleis dels estats burgesos i capitalistes. I en aquest sentit, ens agradaria poder dir, i ho dic amb la lletra petita, perquè no sé si ho farem, però ens agradaria, com a mínim els que estem aquí, poder dir amb la lletra majúscula que no tenim cap límit que ens imposi cap llei. I que l'únic límit del que hem de ser capaços de fer i del que, el que hem de poder fer com a organització serà l'efectivitat dels mitjans que ens hem plantejat en cada moment per aconseguir allò que ens hem proposat, que és la igualtat, la fi de l'explotació, la fi de qualsevol forma d'opressió i la llibertat de totes les persones i de tots els pobles, de totes les persones que vivim en aquest món. En definitiva, l'assoliment d'una societat llibertària com la que ens ha caracteritzat, no va dir des de l'inici de la CGT, no, i dius un retrocedir molt i tots i totes sabem fins quan. Òbviament, sortint d'aquest congrés, jo crec, o creiem, amb molts més deures i molts més reptes que els que vam entrar. Si fa un temps alguns hagués parlat de la CGT, la majoria de nosaltres haguéssim dit que la CGT era una organització bastant partida o dividida. I amb això no descobrim res de nou. Ara, precisament, el repte que tindrem és que la sintonia que hi ha hagut en aquests dies, aquí, en aquesta sala de Mataró, l'hem de fer realitat i hem de fer que no sigui un miratge de quatre dies. I el repte que té un ICP, que ha rebut el recolzament que ha rebut, serà ser respectuós amb aquest recolzament i estar a l'alçada del que es pugui esperar dels vots que hem tret avui aquí i convèncer en aquella gent que no ha vist en alguns dels companys la millor opció per ocupar el càrrec que o pels quals han estat escollits. I el repte serà que tots aquests objectius que ens hem posat i que a mi m'agradaria que com a ICP estiguéssim a l'alçada d'aconseguir-los, la lluita del dia a dia, però també la lluita per la victòria final, que aquests objectius no siguin uns objectius d'un ICP. De fet, algun dia el que seria bé és que tota l'organització poguéssim estar en una tarima com aquesta, però tots i totes sabem que no hi ha tarimes, tant no hi ha una tarima com a mínim aquí
dir prou gran com per tenir o per allotjar el conjunt d'una organització com la CGT, que no només som els que estem aquí, sinó som tota la gent que ens està participant a les assemblees de sindicats, tota la gent que del dia a dia a les seccions sindicals estem fent possible el funcionament de la nostra organització. I en aquest sentit hem de tenir molt clar que aquest no és un SP que sigui per sobre de ningú, és un SP que ha de ser una part de l'organització i esperem ser capaços de fer-ho i poder ser a l'alçada del funcionament en els propers dies. També esperem, i això ho dic amb tota sinceritat, que en allò que ens equivoquem, ens obliguem. Que si en algun moment no estem fent allò pel qual se'ns ha escollit, que ens obligueu. Que si en algun moment teniu la percepció de que ens extralimitem amb alguna de les nostres actuacions, que ens obligueu. D'alguna manera, som companys d'organització, som companys i companyes, i el suport mutu que preguem dins de la classe treballadora l'hem de preguntar també dins de la nostra organització. I què tenim per fer? Doncs ho sabem tots i totes. Dins del Congrés hem aprovat un seguit de coses. Venim d'un Congrés de Corunya on s'han aprovat un seguit de coses. Probablement ara el que es tractarà és de trobar entre tots i totes els mecanismes per tirar-ho endavant. Sí que a nosaltres ens agradaria remarcar-ne alguns, però evidentment no són tots, ni molt menys. Però sí que volem remarcar alguns. Algun dia la CGT hauria de ser un lloc que la immensa majoria dels nous treballadors i treballadores, aquella gent que per primera vegada, per segona, per tercera o per vintena vegada, però que tenen menys de 30 anys, molts ells i elles, s'incorporen en un lloc de treball. I dic per vintena vegada perquè hi ha moltíssima gent que rola i passa d'un lloc de treball a l'altre, i ho sabem. La gent que té 50 anys segurament té un fill o una filla a l'atur, o coneix una mica el seu fill o la seva filla a l'atur. I la gent que té de 30 anys o 35 anys avall, o està a l'atur, o està en una feina precària, i té un munt de gent propera a l'atur i a la precarietat. Doncs el que hem d'aconseguir és que la CGT, sense deixar de ser una eina per aquella gent que té la capacitat de ser llocs de treball on es poden crear comitès d'empresa, la CGT fos també una eina per aquella gent que no té la capacitat de, amb la seva empresa, crear un comitè d'empresa. Bàsicament perquè no hi ha salt insuficient, bàsicament o perquè no té contracte, o bàsicament perquè està a l'atur. I això no ho farà cap ICP, no ens enganyem. Com tampoc ho farà cap ICP de cap territorial, no ens enganyem. Això ho hem de fer el conjunt de l'organització i els mecanismes, els assaments, els ens orgànics que tenim l'organització. Ens haurem de posar al servei, més o menys, de desenvolupar tot això que hem estat parlant aquests dies. I clar, aquí tenim un altre tema que no podem obviar. Nosaltres volem lluitar pel canvi, volem lluitar per la revolució. Ho farem des del dia a dia, i ho farem. Haurem de trobar com, per exemple, quin sentit pot tenir defensar que volem una delegada de riscos laborals a la nostra empresa i pensar, i això per què serveix per aconseguir la supressió del capitalisme i de l'Estat. I haurem de ser capaços, en aquesta dicotomia, moure'ns, perquè és on ens movem els sindicats, també. I jo no sé com ho farem. Però precisament l'important de la nostra organització és que tinguem els mecanismes perquè entre tots i totes construïm aquestes respostes, probablement des de les assemblees de treballadors, des de les assemblees de seccions sindicals, en el nostre dia i sobretot important, de baix cap a dalt. I ja per no allargar-me molt més, perquè jo crec que va ser una hora, una altra cosa que s'ha fet palès en els últims temps ha sigut que qualsevol lluita contra un enemic tan poderós com l'estat del capitalisme té els seus costos. En aquesta sala coneixem gent que ha estat a la presó, recentment. I demano un aplaudiment per tota la gent que s'ha parlat. Judicis. La CGT hem de ser una organització solidària amb la nostra gent que pateix els abusos del poder i solidària no només amb els nostres afiliats i afiliades, sinó amb la gent que ens acompanya en la lluita i que pel fet de participar en la lluita està patint els abusos del poder. Una de les coses que s'ha fet clara o palesa en els últims anys a l'organització ha sigut que hem d'afrontar la repressió com un tema propi de l'organització i espero que això ens faci
estar, com a mínim, mentalitzats i mentalitzades que la nostra lluita no és per buscar cap encaix en el sistema capitalista ni en l'Estat, sinó la nostra lluita és per buscar aquell món nou que fa tants anys, però tan pocs, una persona que ens va precedir va afirmar que duríem en els nostres cors. Salut, llibertat i revolució social.